Moltes gràcies, senyor president. Avui celebrem que fa 25 anys es va aprovar la Carta Europea de Llengües Regionals i Minoritàries. Jo en diria llengües minoritzades. El català no és pas una llengua minoritària, la parlen milions de persones, tot i haver estat prohibida i perseguida durant segles pels estats espanyol i francès. Mentre el català estigui prohibit en aquest Parlament i la democràcia europea no pugui imposar-se als vetos dels diferents governs espanyols, la Unió Europea s'afebleix i s'allunya dels catalans i les catalanes. És per això que voldria animar les institucions europees a imposar les seves bones pràctiques de pluralisme lingüístic als països de curta i de baixa qualitat democràtica. Moltes gràcies.